Universitat Rovira i Vilanova, la Geltrú, de l'any 2009, i han complert 13 anys els nostres gegants vells. Per això han vingut gegants centenaris a tota Catalunya. Jo diria que és un experiment tan especial que tota Catalunya hauria d'assabentar-se. Aquí tenim els nostres gegants vells, els més bonics de tota la plaça, els meus ulls. Després de la cantonada tenim els petits gegants de la plaça Nova, que jo m'imagino és una part, és un barri de Barcelona, i que també els gegants de Carnaval penso que també venen de Barcelona. Després tenim dos gegants grans de Badalona, els Vegantons i els gegants de Mataró. Els gegants de Manresa, els gegants de Lleida, els gegants de Cardona o alguna cosa així. M'imagino que és un barri a Barcelona. Els gegants de Vic, els gegants d'Arbós, els gegants de Santa Maria del Mar i al fons els gegants vells de Tarragona. A l'altre costat de la plaça hi ha tres parelles molt interessants de rius, els gegants indis, que jo m'imagino representen el continent asià, però aquí són indis, però a mi em sembla més a indians d'Amèrica. Però bé, després tenim els africans o els gegants aràbics, els moros i els petits europeus, els xinesos. Els gegants molt grans de Sitges, la nostra ciutat veïna, els gegants d'Alpí, amb el molt ben vestit gegantón d'Alpí, i Alpí a l'altra cantonada de la plaça, el gegant de Vilafranca, el rei Jaume I, amb la seva dona la reina, i al final el que es mou ara els petits gegants de Vilanova i la Geltrú. Som a la plaça de la Vila, de Vilanova a la Geltrú, durant la festa major de l'any 2009.